Un grup d'artistes de la Barceloneta o vinculats al barri participen cada any en l'exposició Contemporaneta. Aquesta és la 7ª edició i en cada una la temàtica ha estat diferent. En aquest cas reflexionen al voltant de la mentida. Uns s'han basat en l'educació, altres s'han basat en el que mengem, altres s'han basat en la política, ha sortit una mica també del dia a dia, del carrer, amb un videoart. Hi ha representants de diferents disciplines, videoart, escultura, pintura, instal·lacions. Fins i tot la literatura està present amb un audiovisual que complementa el llibre Les pesadillas de Sam. La novela un poco sí que va un poco sobre la mentira de la sociedad, ¿no? Entonces es un personaje, el protagonista, pues un poco recluido en sí mismo, que no le gusta la mentira de la sociedad y él intenta evadirse o escapar mentalmente. Contemporaneta 2018 recull el treball de més d'una trentena d'artistes. La mostra es pot visitar al Centre Cívic Barceloneta fins al 29 de juny.